L'activitat bàsica que ofereix la sala és l'exhibició d'espectacles. Sí, la sala forma part d'altres associacions, en concret la Red Mira, que és l'associació de sales d'exhibició de teatre infantil a nivell nacional. La idea d'obrir la sala naix quan l'Horta Teatre era una companyia de teatre amateur, una associació cultural. Així en el barri de Castellar treballava en una planta baixa. En un moment determinat va fer un espectacle que es va dir el Bloody Mary Show, que com no era una empresa, no repartia beneficis, diguem, tenien uns quants diners, i com sabien que on estaven treballant acabarien, que era un antic cine, així en Castellar, els acabarien tirant, van decidir invertir aquests diners, o els pocs diners que tenien, comprant un solar. En el temps, aquest solar, que només que se pretenia calçar 4 parets i fer un joc d'assajos, aprofitant que en el 92 va haver tot un programa de música 92, el Socaire de Barcelona 92 i tot això, varen calibrar la possibilitat de fer un espai teatral. Es varen encomanar un projecte, es varen tindre unes llicències, les administracions van col·laborar i junt a la Diputació de València, la Generalitat, la Conselleria de Cultura de la Generalitat Valenciana i l'Associació Cultural farem el que avui en dia és la Sala de l'Horta. Sí, les característiques de la sala, diguem que serien tres, o bàsicament dos. Un primer bloc és com una mena de seu social, on en la part de baix està el bar i hall d'entrada a la sala. En el primer pis està les oficines i, diguem, la seu social de l'Associació Cultural de Teatre de l'Horta, i una planta d'alta on hi ha una sala d'assajos, i després l'altra part fonamental de l'espai és la sala en si, junt als camerinos, que és una sala que té 285 butaques i un escenari diàfan de 8x8 i uns camerinos suficients per a l'activitat que desenvolupem. N'hi ha l'organigrama que gestiona l'empresa, diguem que n'hi hauria un cap de programació o coordinació general, que seria jo, que és el que s'encarrega bàsicament de dir quins espectacles van a vindre a les distintes coses que fem dins la sala. És a dir, tenim una campanya escolar, jo decidís quines són les companyies i quines dates venen i tal. Després n'hi hauria un departament econòmic que bàsicament està composat per Joan Tamarí, que és el que porta la comptabilitat general, i en alguns casos sí. I després jo, diguem que tinc junt a mi a Laura Marín, que és la que, diguem, porta el dia a dia de la sala i de més, i la comptabilitat, és a dir, la que estaria junt a Joan Tamaritz és Bea, que és la que fa d'administrativa i porta tota la comptabilitat. Després n'hi ha Jan Segarra, que és, diguem, com el tècnic que un poc fa que tots els aparells funcionen. De tota la gent que acaba de dir, és a dir, de les 2, 4, 5 persones que he nomenat, només 3 se dediquen en exclusiva a la sala. Bea López, que és l'administrativa i porta la comptabilitat, Laura Marín, que porta la coordinació i el dia a dia de lo que és la sala, i el Jan Segarra, que és el que coordina totes les qüestions tècniques. Ni jo ni Joan Tamarí treballem en exclusiva. 3 moments claus de la trajectòria de la sala. Evidentment, un d'ells seria la seva inauguració, no? Perquè realment un espai d'aquestes característiques jo crec que és un luxe i en alguns sentits una condena, però que en el 95 va ser tota una efemèride, no? Un altre moment clau jo crec que seria quan complirem els 10 anys, no? Perquè, com dia un amic, si difícil és obrir, pitjor és mantindre's. I després, un altre moment clau és l'any passat, que farem 15 anys i seguim com en una activitat bastant viva. L'ajuda que ens ha donat en aquests moments la Generalitat, enguany ha canviat. Fins a enguany, nosaltres teníem un conveni per l'activitat global, tant de producció com d'exhibició de la sala, tant de producció de la companyia com d'exhibició de la sala, però des d'enguany la
Teatres de la Generalitat ha fraccionat això. Llavors tenim una ajuda per a la sala i una ajuda per a la companyia. En aquest cas, estem parlant de la sala, l'ajuda per a la sala és la que determina, diguem, és la que ens ajuda a programar. Ens ajuda a programar. Abans administràvem tot per a tot, actualment el que ve exclusivament per a les sales únicament se pot destinar i se destina a pagar catxers, per dir-ho d'alguna manera. Nosaltres treballem en un pressupost global, tant per a la companyia com per a la sala. És a dir, l'Horta Teatre SL té un pressupost global per a tota la seva activitat que ronda al voltant dels 350.000 euros, d'ahir fluctua en funció de les vendes i demés. No ho sé. Dir-te un número seria dir-te una mentida perquè en realitat jo no porto exactament el dia a dia. Entonces són facetes com les qüestions artístiques de la companyia en les que jo no... Sí que sé que no li dediquem a la promoció el que necessitem. Des de luego sempre per baix de les necessitats que té una sala. Sí, nosaltres hem sol·licitat també al Ministeri de Cultura i a l'Ajuntament de València. I rebem del Ministeri de Cultura per portar companyies d'altres comunitats, que és l'única ajuda al Ministeri de Cultura, i l'Ajuntament de València, que ens ajuda, diguem, a l'activitat també de l'espai. Pues segurament estarien tancats. Home, la ayuda recibida no es que mejore, es que hace que funcione la sala. De entrada hace que funcione, porque si no sería inviable. Després, ajuda en poder portar certes companyies o certs espectacles que d'altra manera no podries. I després, bàsicament això. Sobretot en mantindre-la oberta. Tampoc ens permeteix anar molt més enllà. En total no te sabria... Hola, passa. En total no te sabria dir la quantitat de dies. No te sabria dir... Sí que te puc parlar de programes, que és el que fem. Nosaltres tenim com un programa que és una campanya escolar que va de mitjans d'octubre a principi de març, que bàsicament, excepte les setmanes de Nadal, és pràcticament diària, i després ja com coses molt puntuals. Fem un festival que es diu Somriure, que porta coses d'adults, perquè normalment nosaltres ja no tenim disponibilitat i aglutinem ahir una miqueta d'esforç i fem això, però no te sabria dir, no és una sala d'exhibició diària, és més bé centrada en el món infantil. Ai, això t'ho podria dir perquè tinc tota la informació però crec que... no ho sé. Més o menys han passat unes 25, segur. Sí. El projecte artístic com a sala ha variat en funció dels anys. En aquests moments és una sala bàsicament dedicada al món i a l'exhibició de teatre infantil. Els criteris de programació bàsicament són la qualitat. A curt termini, els objectius a curt termini és el manteniment. A mitjà plaç, tractar de buscar les noves maneres de finançament i recursos que ens puguen mantenir, perquè pensem que les ajudes van anar a la baixa. És a dir, ajudes que puguen fer que el que tenim pugui mantindre's. I a llarg termini sempre són projectes que són difícils de desenvolupar perquè requereixen d'un grandíssim recolzament institucional amb el qual no se creu. És a dir, nosaltres som una sala d'exhibició infantil que produeix espectacles infantils, però ens agradaria tindre una vessant d'investigació, una vessant de pedagògica que no podem mai desenvolupar perquè les disponibilitats i la creença en aquests projectes no existeixen. En aquest cas, el pensament en l'espectador, en aquest cas per nosaltres, ja que treballem en el món infantil, en el món del nano, és que puguen ser espectacles que no sols es puguen aportar algun tipus de valor, que en el teatre infantil sempre va com a afegit, sinó que a més es puguen entretindre i que
puguen ser espectacles que tinguin aquesta mínima qualitat que tant a l'adult que ve com al nano li puguen provocar sempre sensacions i excitar emocionalment i intel·lectualment, sobretot. Nosaltres en l'espectador, ja t'he dit, al ser un món bàsicament infantil, el que fem és tractar de que el nano que ve a veure l'espectacle en una campanya escolar solem donar-li uns dossiers didàctics elaborats per un dossier pedagògic de mestres que estan en actiu i que estan connectades amb el món del teatre, de manera que el fet teatral no se subscrivisca només a una eixida de vindre i ja està, sinó que després aquells mestres que ho vulguin puguen desenvolupar una feina que vagi un poc més enllà en el sentit d'allò que s'ha volgut contar a l'espectacle, en l'espectacle. Ens motivaria molt més poder fer coses de molt variades, perquè pensem que tenim un espai que es permetís moltes coses. El problema és que com a contenidors culturals ens hem tingut que subscriure només a un món que és l'infantil perquè no tenim recursos per a fer programes per a adults, perquè no tenim recursos per a fer programes experimentals, perquè no tenim recursos per a que aquest contenedor pugui ser més gran del que és. El que m'interessa a mi El que m'interessa a mi. Jo el que tracto és de buscar coses o de programar coses que puguin interessar als demés. Sempre pensa que si sempre penso que he de buscar coses que a mi me poden interessar, a mi me poden agradar, a mi m'interessa que estiguen ben fetes, però sobretot penso que els que estan baix els puga motivar i entretindre i excitar, que crec que és el fet teatral. Si n'hi ha alguna cosa que a mi m'agrada, però penso que n'hi ha moltes coses que a mi m'agraden, però penso que no és per a fer en esta sala, o que no és el millor lloc per fer en esta sala, doncs procurem no fer-ho. No, jo crec que fora de les estructures d'apoyo en instruments no pot funcionar ningú. Jo crec que la diferència de l'Horta respecte a altres sales és que està en un barri, en el barri de Castellar. Per tant, geogràficament està apartada del centre de la ciutat. Això imprimeix una sèrie d'avantatges i una sèrie d'inconvenients. Les avantatges és que per al que ens dediquem nosaltres darrerament, que és per teatre infantil, concertat amb campanyes escolars, per als nanos, per als mestres, per als autobusos i petal, és molt fàcil arribar. Desavantatges és que no podem fer tota una altra sèrie de coses que podríem fer si estiguérem, diguem, en el barri de Russafa només, és a dir, si estiguérem a l'altra banda del riu que diguem nosaltres, perquè entonces podries, en l'aforament que tens, podries intentar fer programacions, que se diuen a taquilla, de coses que te poden interessar. Així ens veiem molt limitats. Si oblidem els aspectes econòmics, m'agradaria poder tindre distints projectes al mateix temps, és a dir, no sols projectes concertats de col·legis, sinó també projectes d'adults, projectes integrals que abarcaren no sols el fet teatral, sinó que un nano des de l'arribada poguera com endinsar-se en un món, des del bar, passant per el fet teatral i de més. I després m'agradaria desenvolupar programes socials de teatre per a discapacitats i tota una història que crec que n'hi ha un grandíssim camí a fer i que nosaltres no podem fer perquè no tenim mitjans. No sé, desenvolupar altres projectes o programes que pense que tenen cabuda. Home, molts. M'hauria agradat portar a la sala, no sé, gent com la que he dit abans, també com a companyia, no? Des de, jo què sé, sempre pensava que avui en dia és una putada no poder veure en València tota una sèrie d'artistes a nivell nacional, com poguera ser de la Zaranda, però també n'hi ha altres, molts altres, que podrien... No soc excessivament mitòman, n'hi ha moltes coses que veus que això estaria bé fer, però no sé, no tinc així uno, sí que m'agradaria. Veus espectacles que penses que podrien estar, però igual que els penses, els oblides, perquè com saps que no pots. Què opina de la política d'ajudes de teatres a les sales? Pensa el mateix que pensen les companyies, que no n'hi ha una direcció clara, que no se parla clar.
que no sé si se té clar on se vol anar. I si se té clar, el que no entenc és per què no es diu. Crec que el pitjor que ens pot passar, no sols a nosaltres, sinó crec que en el món de l'empresa passaria exactament igual. És a dir, que no hi hagi una... No, mireu, senyores, hem d'aconseguir això, o la nostra política és arribar allà. I anem a treballar per arribar allà. I aquell que vulgui vindre, i uno ja se sumarà o no se sumarà, o estarà d'acord o no estarà d'acord, o participarà o no participarà. Però el problema és que la indefinició del món que dirigeix la cultura teatral és tal que ens obliga a improvisar constantment. És a dir, estem en el mes de març, enguany estem a meitat de març, estem a 16, no han eixit les ajudes als pobles, l'ordre d'ajudes al circuit teatral, no ha eixit l'ordre d'ajudes a les sales, no ha eixit l'ordre d'ajuda a les companyies, és a dir, portem un trimestre de despeses fetes en esta casa. Mentre ells es presenta, es concedeix, passaran 2 o 3 mesos més. És a dir, ens trobarem en un semestre de despeses fetes en el qual tu demanes 10, te donen 2, te donen 5, te donen el que te donen, tu has de redefinir en 6 mesos tot el que ja has gastat. Així no es pot funcionar. Si uno no vol donar ajudes, diga no vaig a donar ajudes. En 2 anys lleve les ajudes, però digue-ho ja. És a dir, la claredat és fonamental. Per a poder subsistir és fonamental saber en quins recursos comptes, com qualsevol persona. Això no té més misteris. Si tu vols viure l'any que ve, saps que vas a treballar, i si no vas a treballar, t'has de buscar ja la vida, perquè el mes que ve saps que no tens feina. O vas a l'atur, o tens que buscar en negre, o tens que fer el que sigui. Però això és igual. Si no sabem en què anem a comptar, no podem treballar. I per saber en què hem de comptar, hem de saber quina és la política cultural que vol seguir el Teatre de la Generalitat, o l'administració en aquest cas. L'administració no li interessa això. Bé, no passa res, és a dir, està en el seu dret de no interessar-li. Ell que diga que no m'interessa, clar, ara perquè estem davant d'unes eleccions, però l'any que ve perquè estarem davant d'unes generals. I clar, som com una moneda que no acaba mai. No, definim les coses clarament. També perquè som un món molt sensible, som un món cultural. No venem radiadors, no venem cadires, no venem taules, venem fets, venem cultura, tenim un teixit empresarial, però que viu bàsicament dels ajuntaments i de l'administració. Claredat en què se vol fer i com se vol fer, per a que cada un puga saber en quines regles del joc n'hi ha, saber en quines cartes comptem, per a poder jugar la nostra mà, si volem jugar la mà. Perquè potser diuen, no, aquestes són les noves regles, d'acord, no passa res, tanca la porta, no passa res. Jo tanque la porta, van 2 o 3 persones que treballen així diàriament al carrer, més jo que treballo 2 o 3 mesos a l'any, que ja no treballaré així, més tota la gent eventual que fa espectacles que tampoc els serà, saps? Potser en un any s'han carregat 50 o 60 persones, no passa res. Però si això és el que se vol, no passa res. I si no m'interessen les cartes que tinc, tindré que fer això. I si m'interessen, les jugaré. I sempre les jugarem, perquè vivim i creguem en això. Però, clar, necessitem saber en quins marges ens manegem. Esta no ha sigut una frase, esta ha sigut a un pàrrafo, a un paràgraf. No, me passa el mateix que en la companyia. L'únic que m'agradaria és... En la sala potser ho veus més clar, perquè és complicat. Són sales de barri. Són sales de barri, per tant, no se creu quan naix això és un contenidor cultural que podria fer les vegades de casa de cultura. Es podria estar molt més aprofitada. Som conscients que podria estar molt més aprofitada del que està. És una qüestió de visió, de que l'administració vulguera o no vulguera col·laborar. Evidentment no ens interessa que aquestes coses creixin en un sentit determinat. Nosaltres fem el que pensem que fem, moltes vegades fem en funció de les disponibilitats i conforme ens porten els vaivens de la societat i de les nostres necessitats i de les necessitats que té l'administració, que és la que també moltes vegades hem de jugar.